La e-botiga de l'oficina de turisme comença una nova etapa. La presentació no serà fins dissabte i serà un espai dedicat als productes artesans i als dissenyadors i artistes locals. L'empresa Educart és la nova gestora de la botiga i la conceben com un complement de l'oficina de turisme. A més, tindrà un recorregut perquè el client pugui veure l'evolució de la comarca des del vulcanisme fins a actualitat, passant per l'època prehistòrica, la medieval i la industrial. També hi haurà espai per la faràndula olotina. Aquesta setmana es presenten bàsicament dos elements nous. Un, la incorporació a l'oficina de tot el que és molt producte de territori, des de temes de productors, des de temes de gastronomia, temes d'artesania, que hi ha molta bona oferta a la ciutat i per tant això s'incorpora com un producte més que la gent que ens visita es pot emportar. I també estrenem, com a primera oficina a la comarca, un nou espai amb els 15 indrets del Parc Natural, les 15 rutes principals del Parc Natural de la zona volcana de la Garrotxa, que també serà una oferta que s'incorpora per a tots els visitants d'aquesta oficina de turisme que tenim a Olot. L'hem plantejat des de dues perspectives. Per una banda, hem creat un fil de la història, que és un recorregut, una proposta de recorregut que la gent quan entra pot fer i que d'alguna manera et situa qui som, d'on venim, no? I com s'ha anat evolucionant, no? Tots aquests productes, no? Que eren locals i com la història ens ha anat configurant aquests trets identitaris, no? I per altra banda, a través del mateix producte. Hem volgut que fos un producte de quilòmetre zero, un producte local, fet per artesans i artistes de tota la comarca i que el mateix producte expliqui també el territori. S'amplia l'oferta degut a que l'oficina incrementa el nombre de visitants any rere any. L'espai està pensat per ser un reflex del territori i per això també s'estrena l'espai expositiu en col·laboració amb l'Ajuntament d'Olot i el Parc Natural de la Zona Volcànica de la Garrotxa, anomenat 15 indrets. Nosaltres venim avui a presentar aquest espai expositiu titulat 15 indrets del Parc Natural de la Zona Volcànica de la Garrotxa. És un espai que nosaltres el tenem com un doble espai. És evident que és un espai físic on hi ha una exposició, però nosaltres ho entenem com un espai de col·laboració amb l'Ajuntament, en aquest cas amb l'Ajuntament d'Olot. Una col·laboració cap a un mateix objectiu, que és el de vetllar per a la protecció, la conservació dels valors naturals dels espais naturals de la Garrotxa, juntament amb el desenvolupament de la població local. A partir de què? Doncs a partir d'un turisme sostenible, d'un turisme responsable. Són 15 espais d'especial interès i obligada visita, que a més compten amb facilitats com aparcament i punts d'informació.